confesar que no el vaig escriure pensant en infantil. Però Irene em va animar a presentar-lo al Premi de Literatura Infantil de Meliana i jo, com en aquest àmbit, tinc molta més fe en el seu criteri que no en el meu, li vaig fer cas i no anava. I al cap d'avall suposa que aquest llibre deu ser un d'aquells que en diuen per a tots els públics. Millor que millor, el podran disfrutar tant els pares com els fills, o viceversa. Per últim, m'agradaria fer quatre puntualitzacions que no correccions al que ha dit Irene. Un, per a mi Bernat no és ben bé un aventurer, un temerari. A mi no en el sentit habitual d'aquestes paraules. Bernat, més que anar buscant, va fugir. Tot i que sempre es pot dir, i tractant-se d'ell no seria cap falsedat, que busca l'oposat d'allò que defuig. Arreglat. En qualsevol cas, ja es mira com es mira.